Bones, som Antoni Lopont del Departament d'Infermeria i Fisioteràpia i avui els explicaré una experiència emmarcada dins un projecte d'innovació docent titulada Prevalència i perfil d'ús de la intel·ligència artificial per part de l'alumnat i del PDI de la Universitat de les Illes Balears. La intel·ligència artificial generativa s'ha expandit ràpidament a la universitat i ha generat debat pel seu impacte en l'ensenyament. La literatura assenyala riscos com el plagi o respostes inexactes, però també beneficis com la personalització de l'aprenentatge, la creativitat i un millor feedback. Tot i això, encara hi ha poca evidència sobre com l'usen realment el professorat i l'estudiantat i quines percepcions en tenen, fet clau per adaptar la docència i l'avaluació en aquest nou context. Conèixer aquests patrons d'ús és clau per prendre decisions informades i adaptar la docència i l'avaluació a un context universitari cada vegada més influït per la intel·ligència artificial. S'ha realitzat un estudi descriptiu observacional i a partir de les següents dues fases se varen dissenyar dues enquestes ad hoc, una específica per l'alumnat i una altra específica per al professorat. Així, aquests dos ítems que se varen utilitzar per elaborar aquests qüestionaris són una revisió bibliogràfica sobre l'ús de la intel·ligència artificial a la docència universitària per conèixer com està l'estat actual, les tendències i les principals aplicacions, així com l'anàlisi de necessitat i casos de l'ús, identificant expectativa i experiències tant de l'estudiantat com del professorat per seleccionar situacions on la intel·ligència artificial pot aportar valor i millorar l'ensenyament d'aprenentatge amb una reflexió crítica compartida. Ara anem a presentar els principals resultats. L'estudi de l'alumnat s'ha basat en una mostra de 406 estudiants, mostra amb una distribució de gènere del 55% femení. La mostra de la part del professorat són de 40 professors. La percepció de l'intel·ligència artificial té una postura, la seva percepció predominant, és equilibrada. Un 60% identifica tant avantatges com desavantatges. Aquí podem veure en aquesta gràfica com és l'ús de la intel·ligència artificial per part de l'alumnat i del professorat. Com podem veure, el professorat té una tendència major a tenir un ús per automatització de tasques. En canvi, les recomanacions personalitzades són semblants tant a l'alumnat com al PDI. L'alumnat té un molt més equilibri entre automatització de tasques, recomanacions personalitzades i millora de l'eficiència dels serveis. En canvi, hi ha molt poc percentatge que opina que la intel·ligència artificial no pot millorar la vida diària de les persones, en aquest cas dels alumnats i del PDI. Per un altre costat, en quant a la seva prevalència d'utilització, podríem dir que en el cas de l'alumnat hi ha un percentatge petit, uns 3-4%, que no l'utilitza mai. En el cas del PDI el percentatge és despreciable, absolutament, i l'empleen de forma diària una majoria d'estudiants arribant al 20%, de manera que és molta diferència entre els que utilitzen diàriament el PDI i l'alumnat. No està molt segur de si el que fa és utilitzar o no l'intel·ligència artificial, doncs un 30 i escaig % del PDI. I de manera ocasional o freqüentment veiem que hi ha una certa diferència, no massa, però que el percentatge és bastant alt, rondant el 30 o el 40%. En quant a la implementació ètica, quines són les demandes que fan tant el PDI com l'alumnat? En aquest cas, veuen en color així marró oscur els alumnes i en color verd el PDI. En totes les gràfiques s'utilitzen el mateix tipus de colors. Podríem dir que crida l'atenció que la majoria de persones, sobretot PDI, reclama una major formació perquè l'utilització sigui més ètica. També la regulació legal és bastant apareguda, però més gran en l'alumnat. També establir límits o el tema d'investigació són bastant apareguts tant els alumnats com els PDI. En aquesta gràfica, per tant, se poden observar els diferents percentatges, diferents
de diferents, diguéssim, respostes en quant a com se faria una bona implementació ètica. Investigació, establir límits, transparència, crear comitès d'ètica, formació i la regulació legal. Quina és la percepció, diguéssim, que tenen el col·lectiu d'alumnes i PDI en quant a la integració de la intel·ligència artificial a l'àmbit educatiu? Pues, un percentatge molt gros de PDI veuen tant beneficis com desavantatges en la implementació. Un percentatge molt gros d'alumnes no tenen opinió al respecte i un percentatge entre el 25% i el 35%, si són alumnes o PDI, creu que presenta més avantatges que desavantatges. Quan se demana en el PDI per què s'utilitza la intel·ligència artificial, doncs el 100% de respostes és que s'utilitza per traduccions, el 65,8% per recerca i el 50% per preparar classes. Si aquesta mateixa pregunta se fa per alumnat, el 67,5% és per traduccions, per estudiar, ajudar a estudiar el 65,8% i per fer treballs gairebé el 61%. Per tant, estan molt més equilibrades aquestes respostes. En quant als coneixements tècnics, podem dir que no tenen coneixements tècnics un 65,8% dels PDI i un 60% dels estudiants. En canvi, l'alumnat tenen un 39% de coneixements bàsics enfront d'un 26% dels que té el PDI. Inquietuds ètiques enfront de la intel·ligència artificial. Les inquietuds ètiques la tenen bastant apareguda, en revoltant el 60% tant l'alumnat com el PDI. I no en tenen entre un 25% i un 40%. A la pregunta «t'agradaria aprendre?» crida l'atenció que el 20% dels alumnats no estan segurs que els agradaria aprendre més intel·ligència artificial. En canvi, en el PDI el 94% sí que li agradaria més aprendre enfront del 65,8% de l'alumnat. Crida l'atenció que en el 14% de l'alumnat no li interessa aprendre més les tècniques d'intel·ligència artificial. Entre les eines concretes més utilitzades, el ChatGPT és el més utilitzat, seguit del Google Translate automàtic i també de sistemes de recomanació com Netflix i altres plataformes. És vera que aquesta metodologia és una metodologia quantitativa i s'hagués pogut millorar i se pot millorar amb un posterior estudi mitjançant una metodologia qualitativa, el qual permetria aprofundir en la interpretació i contextualització dels resultats obtinguts. La incorporació d'entrevistes semiestructurades o grups de discussió ajudaria a comprendre amb més precisió les percepcions, motivacions i experiències del PDI i de l'alumnat en relació amb l'ús de la intel·ligència artificial. Aquest enfocament complementari a l'anàlisi quantitativa portaria matisos i explicacions que les dades numèriques no poden captar i facilitaria la identificació de necessitats emergents, barreres d'ús i oportunitats per a la millora de la pràctica docent i de les pràctiques institucionals. En conclusió, podríem dir que els resultats indiquen que tant l'alumnat com el PDI utilitzen la intel·ligència artificial de manera habitual i creixent, fet que confirma que aquestes eines ja formen part del dia a dia universitari. Davant d'aquesta realitat es considera imprescindible reforçar la formació i l'acompanyament de tots els col·lectius, amb l'objectiu de garantir un ús competent, crític i responsable de la intel·ligència artificial. Aquesta formació ha d'incloure aspectes tècnics, però també elements claus com la fiabilitat de la informació, l'ètica, la privacitat, l'autoria i l'ús adequat en contextos d'aprenentatge i d'avaluació. Finalment, cal avançar cap a una normalització de la intel·ligència artificial en l'àmbit educatiu, integrant-la de manera planificada i coherent amb els objectius formatius. Això implica establir criteris de clar d'ús, adaptar les metodologies docents i promoure una cultura universitària que aprofiti el potencial de l'IA sense perdre de vista el desenvolupament del pensament crític i de la qualitat acadèmica.
Moltes gràcies per la vostra atenció.